En total han estat 8 els quioscos de propietat municipal els que han sortit a licitació, 4 dels quals continuaran amb l'activitat actual i la resta continuaran com fins ara, buits. Entre els que no s'ha aconseguit adjudicar cap activitat hi ha els dos situats a la segona coca de la Rambla, el que fins fa uns mesos acollia una administració de loteria i un altre ocupat fins fa poc per màquines de vending. Tampoc s'ha trobat adjudicatari per al situat a la Rambla Lluís Companys, davant de l'Institut Vidal i Barraquer, ni pel que es troba a tocar de la Font del Centenari. Aquest últim, que va tenir la seva darrera activitat com a punt d'informació dels bons comerç del 2021, sí que va rebre una oferta, però es va descartar perquè l'ofertant no complia el requisit de 5 anys d'experiència en el sector. Ara el consistori obre la porta a un segon concurs en què es revisin les condicions per a evitar aquestes licitacions desertes. Com que volem que la ciutat tingui quioscos en funcionament, volem recuperar aquest tipus de negoci, també volem impulsar nous models de negoci, doncs el que fem és treure la necessitat d'experiència per presentar-se a un quiosc i posar una fiança de cara a que tothom, qui vulgui, es pugui presentar, també gent jove, també pot ser gent que no té experiència al sector, però que té en altres sectors. Per contra, sí que continuaran amb la seva activitat els altres 4 quioscos licitats que mantindran l'adjudicació 4 anys més amb possibilitat d'una pròrroga pel mateix espai de temps. Des del consistori remarquen que aquests tenien la concessió caducada des de fa anys i que ara s'ha posat en ordre.